Passem, doncs, al punt número 6. Aprovació de la moció relativa a la defensa, a defensem l'escola en català, presentada també pel grup polític Solidaritat Catalana per la Independència. La moció que hem presentat el que diu és a Catalunya el model lingüístic escolar que hem anat construint des dels anys 80, basat en una escola catalana per a tothom, on el català és la llengua vehicular i d'aprenentatge, està amenaçat per les institucions i les sentències judicials que exigeixen reintroduir l'espanyol com a llengua vehicular. El passat 12 de setembre, regidors i regidores de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor i ciutadans i ciutadanes de la nostra vila ens concentraven davant de l'Ajuntament per tal de refermar el suport a l'escola catalana i el model de cohesió social que aquesta representa. Així mateix, en el ple celebrat en el dia 26 de setembre, l'Ajuntament aprovava la seva adhesió al manifest promogut per Som Escola Contrat. Però perquè aquesta adhesió tingui efecte, si no es quedi una classe d'intenció, la legislació sigui clara en aquest aspecte. En aquest sentit, la comissió promotora Defensem l'Escola en Català ha començat una recollida de signatures per tal de donar suport a la proposició de llei Defensem l'Escola en Català, que ha estat admesa a tràmit per al Parlament de Catalunya amb l'objectiu que el català sigui per llei l'única llengua vehicular del sistema educatiu. Bé, com sabeu, des de la sentència del Constitucional hi ha moltes coses que ens han posat en risc. I una d'elles és el català a l'escola, que ha sigut una eina de cohesió, una eina perquè tota la canalla no hi haguessin marginacions d'idiomes i coses d'aquestes. I realment no hi ha hagut cap problema. I en canvi, amb aquesta sentència, segurament gràcies a que la llei d'ensenyament de Catalunya és una mica ambigua respecte al tema del català com a llengua vehicular, no ha deixat clar del tot que el català és la llengua vehicular. Doncs el Constitucional ens diu que en lloc diu que l'espanyol no pugui ser també llengua vehicular. Clar, ja estem acostumats, però no deixa de ser fer trampes al solitari. En lloc del món, llengua vehicular, és llengua vehicular, només n'hi ha una. De fet, la definició de llengua vehicular el que diu és que és la llengua comú perquè tothom es posi d'acord, perquè ens entenguem entre tots, tot i que la nostra llengua materna sigui diferent. Però en lloc diu que siguin les llengües vehiculars. O sigui, el que ens volen fer nosaltres és que siguem l'únic país del món on tinguem dues llengües vehiculars. Per definició és impossible, no pot ser. Però bé, ja sabem que no podem esperar gaire més de la legislació espanyola. Per tant, el que volem és que, en aquesta proposta de llei, el que volem és que estigui clar per escrit, que la llei digui que el català serà a partir d'ara l'única llengua vehicular del nostre sistema d'ensenyament. Per tant, els acords de la moció són l'adhesió del ple de l'Ajuntament a la proposició de llei Defensem l'Escola en Català per establir el català com a única llengua vehicular i d'aprenentatge del sistema educatiu a Catalunya en tots els nivells, etapes i modalitats, la col·laboració de l'Ajuntament en la campanya de recollida de signatures de suport a la proposició de llei. Aquí, com ja vam parlar en la moció informativa, es refereix a que si un dia es demana un espai, si es demana per la pancarta, que sigui aprovat. No la implicació dels regidors personalment, sinó va ser un programa de vídeo per l'Ajuntament que tinguem aquí un llibre perquè la gent tingui un punt de referència es pugui fer. Si un dia necessita una taula la porto un dia al mercat, això s'entén en aquesta col·laboració, suposo que és per deixar-ho clar, també la que has de fer. I el tercer punt és la notificació d'aquest acord de la moció promotora de Defensem l'Escola en Català, la mesa del Parlament i els partits polítics en representació al Parlament de Catalunya. Algun comentari al respecte? Per cert, m'he explicat una cosa, i és que en definitiva no fem res que no fem tots els països normals. A Espanya la llengua vehicular és l'espanyol. No demanem transmissió, si és el que fa tothom. Doncs, si us sembla, passem a la votació.